Però l'estació de busos, jo li he de ser molt franc. Si hi hagués un altre alcalde, potser ja s'ha pegat la patada al poval. Perquè, escolteu, és que portem igual 3 anys en tràmits urbanístics, en tràmits d'afeccions de carreteres, de les altres carreteres, d'aquí, d'allà, de serveis, i mos costa molt tirar endavant, que això és una gestió que estem fent per beneficiar a tots els usuaris de bus de llarg recorregut, i una gestió que estem fent per a tots, per a tots els ciutadans de Terres de l'Ebre, per a dignificar en aquell lloc, per a dignificar-lo, per a tindre uns serveis que en toquen. I ens estem trobant unes traves unes darrere de l'altra, i la veritat que això és molt frustrant, tot i que tinc molt bona relació, i amb el senyor Miquel Alonso estem buscant la solució i com desencallar-ho el més ràpid i millor possible, perquè per a nosaltres, com a molt, nosaltres voldríem que aquest 2024 ja fos l'any definitiu i que poguéssim treure la concessió,